Xeresa també és un lloc incomparable pels seus entorns naturals. L'enclavament geogràfic privilegiat de Xeresa ofereix al visitant l'oportunitat de gaudir d'entorns naturals d'alta muntanya i, al mateix temps, de paratges humits d'alt valor ecològic com són les marxals i la platja. Mitjançant les rutes de senderisme habilitades, qualsevol interessat pot endinsar-se en els relleus muntanyencs de la zona i explorar els usos que s'han fet de la muntanya des de fa segles. Així, es pot visitar la Pedrera, d'on s'extreia la pedra utilitzada per a la construcció i l'embelliment de les cases i dels edificis de Xeresa i la comarca. I la ruta de muntanya dels Corrals, on es poden apreciar els nombrosos intents d'explotació agrícola i ramadera de la zona del terme que van des del segle XI fins al segle XX. Baixant de la muntanya i de camí a la mar, la bellesa de l'ecosistema protegit de la marxal dona pas a una estructura natural i única en el litoral, la franja de dunes. A Xeresa es pot gaudir del clima típic del Mediterrani, amb hiverns suaus i estius calorosos. Els elements predominants del paisatge són els garrofers, els pins, les oliveres centenàries i també les nombroses extensions de tarongers. Que envolten la localitat d'un perfum típicament mediterrani fent presència conjunta amb les construccions dels canals de reg tradicionals.